A Son Carrió ja es preparen per disfrutar del tren històric que arribarà fins a Llorenç des Cardassà. Bon dia, Guillem. Bon dia. Mem, conta-mos on ens trobam ara mateix. Mira, ara ens trobam a dins la que era el cotxe, el vagó, més luxós del ferrocarril de Mallorca. Un cotxe de l'any 1930. Ara seríem uns senyors de 1930, a veure. En tota la categoria. Què teniu aquí? Mira, aquí la Fundació Ferrocaip, de la qual hi participa l'Associació d'Amic d'Estren i Servei Ferroviaris de Mallorca, hi guarda les joies del nostre patrimoni ferroviari. Aquí hi ha locomotores, hi ha vagons, hi ha cotxes de passatgers, amb l'objectiu de preservar el nostre patrimoni ferroviari, posar-lo en valor i sobretot posar-lo a disposició dels seus autèntics propietaris, que són tots els ciutadans i ciutadanes de les Balears. I aquestes peces que teniu aquí són de Mallorca? Sí, totes són de Mallorca, perquè l'única illa que tenia ferrocarril era Mallorca, entès com a tal. Per exemple, aquesta que veiem que és de Correus, de quin any seria? Aquesta és de l'any 1874, sense dubte és el més antic d'Espanya, la seva categoria com a furgó Correu, que és l'Ogest, i en tota seguretat un dels més antics d'Europa. I aquestes peces, m'has dit que no eren fàcils d'aconseguir perquè aquí a Mallorca no se conservaven molt bé. No, per desgràcia, en els anys 60, quan varen deixar de prestar servei, se varen desballestar totes. Pràcticament el que tenim aquí és el que se preserva. Ja que no han sabut conservar el nostre patrimoni mallorquí, volen col·laborar en preservar el patrimoni europeu. I per això heu anat fins a Portugal, per exemple, per aconseguir aquesta peça. Mem, serà molt d'aquesta peça. Mira, aquesta peça és una joieta. Se va construir a Alemanya l'any 23, 1923, i va córrer tota la seva vida per Portugal. Fa des de 10 anys vam tenir l'ocasió de recuperar-la i per nosaltres és un orgull haver col·laborat que una màquina com aquesta se preservi. Però, de fet, no és l'única que en teniu d'espai veïnat. Sí, dos cotxes de passatgers, també molt interessants, i que ara formen part de la col·lecció de Ferrocaip. I aquestes, Guillem, serien les dues darreres adquisicions del museu? Sí, això són les darreres peces que han arribat aquí. Se varen construir a Nàpols l'any 31, 1931, varen circular tota la seva vida per Portugal i per nosaltres tenen un valor molt gran perquè el va construir un dels principals constructors del Mediterrani. I ens agradaria que en el futur aquest museu fos representatiu de la gestat del ferrocarril en el Mediterrani. Quan trobes que podria estar llest per tenir aquesta línia entre Son Carrió i Sant Llorenç? Nosaltres, com que sempre anem fent feina, jo crec que dins l'any que ve aquests cotxes ja estaran a punt de partir. I quan estigui llest aquest tren, quina seria la seva funció? La seva funció és que el puguin disfrutar tothom. És a dir, que hi puguin pujar de dins i puguin saber com era viatjar amb un tren antic. Això està xerrant en tot moment d'un recurs museístic, d'un recurs cultural, educatiu, si tant volen turístic. I això seria una locomotora? Això és una locomotora, diguéssim. De quin any? De principi dels 60. És a dir, ja té un parell d'anys. Trobes que funciona? Sí, jo crec que sí. Sí, me'l podria dur fins en el programa? Segur que sí. Ah, bé, la connexió directa jo crec que és cap allà. I d'ahir hi podem... Vols venir i coneixen a Víctor Emaldi? Anem-hi. Adéu. Is that champagne good? Enjoy the champagne.